La jornada de dimarts ha sigut l'elegida pel Tribunal de Comptes per a convocar a una part del darrer govern del Partit Popular a la ciutat d'Alcoi, encapçalat per l'exalcalde de la ciutat, Jordi Sedano, ara a les files de Ciutadans. Junt a ell, altres regidors relacionats amb els presumptes sobrecostos pagats a la constructora d'Enric Ortiz pels treballs de reforma del Teatre Calderón. Una part d'ells, inclòs el propi Sedano, junt d'en Rafa Sanus o Fernando Pastor, han acudit a declarar en persona a Madrid. Altres, com Amparo Ferrando o els tècnics investigats, ho han fet a través dels seus representants legals. Tots han repetit davant la instructora del cas allò que van defendre als micròfons de TVA. Els pagaments es van fer degut a que els informes tècnics de l'Ajuntament els avalaven, una posició que ha acceptat el Tribunal de Comptes, que no ha trobat indicis de cap actuació reprobable en el cas després de les declaracions dels investigats i d'haver repassat l'expedient del cas. Només una denúncia amb proves per part de l'Ajuntament podria reobrir-lo estàvem molt tranquils, han fet les coses com sempre, intentant fer no, dins de la complexitat que és un, bueno, un teatre és una cosa no és fer un camp de futbol o fer una altra infraestructura ni inclús un col·legi és molt complex, molt complex fer un teatre, el Teatre Calderón és un gran teatre, nosaltres sentim molt orgullosos del teatre i bueno, pues ara simplement el que diem que pensàvem que, que al final no hi hauria res, no hi hauria res i el que esperem és que s'arxive la causa quant d'antes i, i seguir treballant per problemes. Així hi ha molta gent marxant la perdiu i el COI té problemes damunt de la taula greus. Estem parlant del comerç, estem parlant de que espera que en este pleno vinga ja al plat general el tema del COI innova, que és més necessari que res en este moment en la ciutat i que centrem en la gestió i en el futur, que així hi ha molta gent parlant del passat però del futur... <laughs> D'altra banda, s'ha destapat un informe de la Generalitat Valenciana que xifra en quasi 5 milions i mig els sobrecostos de la construcció de cinc col·legis al COI entre els anys 2004 i 2011, sota el govern popular de Sedano. Alguns, com l'Escola d'Art, l'Institut de Batoi o el de Cotes Baixes, els sobrecostos superen el milió d'euros per cadascun, xifres que suposen una mitjana del 21% per damunt del cost d'adjudicació, totes aquestes construccions tenen a veure, presumptament, amb l'empresa CIEXA, investigada pel presumpte finançament il·legal del Partit Popular Valencià. En la meva etapa s'han fet més col·legis que mai en la història en el COI, coll. sobretot eh, col·legis inclús per persones amb discapacitat, com és el tema del Tomàs Jàcer. Eh, els col·legis, l'Ajuntament, l'únic que fa és cedir el terreny. L'Ajuntament no entén ni sap a quina empresa se li adjudica, ni entra en el ple de condicions, i això ho feia una empresa que era CIEXA, que depenia de, del govern València. Per tant, nosaltres, jo no soc aquí per valorar. Jo sí que pot, lo que sí que puc sentir molt orgullós de que el Miguel Hernández és un dels millors col·legis de la comunitat valenciana, és una passada, com diuen els jovens, de que el, el Tomàs i és un col·legi fenomenal per a, per a xiquets en discapacitat. En quant a sobrecostos, en aquest tema ni idea, perquè no té res que veure amb l'Ajuntament, ni ara, ni antes, ni en ningun lloc. O sigui, directament la conselleria és la que contratava, la que feia els processos. Les primeres reaccions a aquesta informació no s'han fet d'esperar, degut a que els sobrecostos pagats han evitat la posada en marxa d'altres iniciatives beneficioses per a la ciutat.